com a famílies, a partir de P3 et trobes escoles públiques, però que aquesta branca del 03 no tens opcions. A mi ja m'han forpillat dos cops les bicicletes, és a dir, van amb una total impunitat i no pot ser. Ens heu deixat sense autobús. Però el bus turístic passa cada 3 minuts. Cada 15 dies vaig, des de fa uns mesos, a algun barri de Barcelona per ajudar-nos, no?, a fer millor la nostra feina. I, a més, em fa especial il·lusió perquè avui estic en el meu barri, amb la qual em fa especial il·lusió. De fet, conec algunes veïnes i veïns que veig aquí. Segueix faltant recursos per aquesta contaminació massiva? El tema de la contaminació ens preocupa realment, ens preocupa molt a tots. El noi ens ho ha dit molt bé. Crec que hi ha una de les grans idees que teniu a l'Ajuntament és el de les superilles. I n'hi ha un de previst aquí al Camp del Grassot. Ens agradaria tenir més informació al respecte. Voldria fer una mica la reflexió sobre l'autobús 24, que és un autobús que sempre va ple de gent. La gent gran no pot seure, hi ha molts robatoris per la quantitat de turistes que hi van. Us felicito a l'equip de l'Ajuntament. He llegit aquesta setmana el Pla Verd que teniu penjat de la web i com a veïna del barri estic encantada de que m'afecti molt. Treballem per recuperar carrers pels vianants i anar-los reduint poc a poc amb els cotxes, insisteixo, oferint alternatives a través de la bici, a través del transport públic, i les superilles entren dintre d'aquesta idea de pacificació i de recuperar carrers per la vida. És veritat per això que ara mateix aquí hi ha un projecte prioritari que és el mercat provisional que s'ha de ficar al passeig de Sant Joan. Jo sóc un estranger, immigrant. Per problemes de pressupostos hi ha hagut un tancament a diversos instituts de l'aula d'acollida i això ha representat un problema. Soc el representant d'una escala i des del 2011 venim patint els veïns un pis turístic. Què pensen fer amb els ciutadans que se'ls prohibeixi circular definitivament el 2020, tenint en compte que són les persones que menys poder adquisitiu tenen per adquirir un nou vehicle? Hi ha més de 3.500 morts prematures a l'àrea metropolitana vinculades directament a la contaminació dels cotxes, que estan augmentant les al·lèrgies, les malalties cardiorrespiratòries, els problemes de desenvolupament cognitiu dels nostres nens i nenes a les escoles per la contaminació. O sigui, intervenir hem de fer-ho sí o sí, no hi ha un altre. I gràcies a tothom, gràcies per estimar el barri i la ciutat, gràcies per estar tantes hores aquí i seguirem treballant per a Barcelona. Moltes gràcies.